La trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Esquerra Republicana ha realitzat una presentació i fotografia oficial amb els 48 candidats a l'alcaldia dels municipis de les Terres de l'Ebre. Norma Pujol, diputada d'Esquerra Republicana al Congrés, ha sigut l'encarregada de fer la presentació oficial dels alcaldables i ha deixat un breu torn de paraula als quatre candidats d'Esquerra Republicana a les capitals de comarca de les Terres de l'Ebre. Punta de llança de la República Catalana del futur sota els valors de la igualtat, la fraternitat i la llibertat, i liderant actuacions per fer una societat més justa i igualitària. Posarem tots els mitjans perquè la gent jove, la gent amb talent, es vulgui i pugui quedar al territori amb habitatge digne, connectivitat i oportunitats per fer uns pobles més vius, dinàmics i protagonistes. Reivindiquem el compromís, l'honestedat i la transparència dels ajuntaments que hem governat, els que governem i els que governarem. Tenim 92 anys d'història i cap cas de corrupció. I estem determinats a que continuï sent així i així ho farem. Per continuar amb la transformació territorial, industrial, feminista, social, energètica i ecològica que estem liderant. El canvi de model econòmic i social que estan vivint les Terres de l'Ebre és gràcies a la força, el lideratge i les propostes de la gent d'Esquerra Republicana. A l'acte també ha assistit la consellera de Presidència de la Generalitat, Laura Vilagrà, que ha volgut destacar les 836 llistes d'Esquerra Republicana a tota Catalunya i el gran paper que oferiran en particular els candidats de les Terres de l'Ebre. Perquè volem revalidar i ampliar encara l'hegemonia que tenim aquí, en aquestes comarques, a les Terres de l'Ebre, perquè som els que som més pròxims a la ciutadania. I ara ens plantegem un repte, que és ser a les quatre alcaldies de les capitals de comarca, Tortosa, Amposta, Móra d'Ebre i Gandesa. Hem de ser més, i ho serem, i hem de ser més forts perquè efectivament hem demostrat que som els més útils per tirar endavant els projectes més engrescadors per aquest territori. L'acte s'ha dut a terme a la platja fluvial del Dover.